El Petit Celler us ofereix aquest espai. Doncs el que dèiem, parlem de vins i ho fem com sempre amb el Petit Celler i en Sebastià Lozano. Sebastià, com anem? Molt bé, bona tarda. Bona tarda, ja tenim les nostres copes servidetes, o sigui que de moment ni tocar-les, nois, d'acord? Massa tard, molt bé. Avui també vens molt ben acompanyat. Sí, mira, avui us parlem de la iniciació al món del vi, però abans de fer-ho us he portat aquest convidat, que és un amic molt especial, és un gran professional, es diu César Cánovas, i treballa a un lloc molt, molt, molt especial que es diu Montvínic. Montvínic, Montvínic. Vaja, benvingut a la tribu. César, com estàs? Molt bé. Jo l'he vist i és fantàstic. La veritat és que només el lloc ja és meravellós, però explica'ns què és Montvínic. Podríem dir que és una il·lusió, no? La il·lusió d'una persona que està enamorada del món del vi i que vol compartir aquesta il·lusió amb tothom. I munta un espai on el vi és al centre, com dius, amb un interiorisme molt especial, molt maco, des que entres ja et sents bé, i on tens vins de tot el món, ho intentem, o de la major part del món. Quants vins estem parlant? Estem parlant entre 3 i 4.000 referències. Aquí. Bueno, m'ho he inventat. Per no saber quin beure. Sí, no, ja passa, ja. Perquè no el tinguin. Ara, hòstia. Saps? Demanar-ne un i que no el tinguin. També passa. També passa, no? Jo m'imagino. I això que dèiem, és una il·lusió que té, a més, com dèiem, una bodega fantàstica, de 3 o 4.000 referències. Home, entre 3 i 4.000 hi ha molta diferència, De fet, sí, bueno, perquè de fet des que hem començat hem arribat a tenir 7.000 ampolles diferents, 7.000 tipus de vins diferents. El que passa és que no ens tanquem una carta de vins tancada, tenim una carta digital, i això va fent que rotem molt, que anem canviant de vins i que entra molta gent. Perdona, César, però 3 o 4.000 referències, que això amb ampolles són... També depèn del moment, però entre 15 a 20.000 ampolles. I com les teniu? Ben Pilonades. No, home, clar. Pilonades amb uns palets. Sí. Tenim tres cellers acondicionats, amb aire condicionat, i, bueno... Soterranis? Dos estan el local és una planta, dos estan al mateix local, i en el local del costat, que hem fet un nou projecte... Que és el Fas Vínic? El Fas Vínic, exacte. Tenim un soterrani on també climatitzat. A Montvínic es pot menjar? Sí, de fet, al Montvínic és una mica contradictori, no? Tenim vins de tot el món, perquè pensem que, a més, el vi és una manera de conèixer persones, de conèixer paisatges, no? De passar-t'ho bé, quan portes 2 copes de més. I tant. De més, no. Dues copes. Sí. Bé. En canvi, el menjar tot és menjar de proximitat, de productors locals. Des del principi hem apostat per això, el Sergi de Meià, el nostre xef, i és l'oferta que tenim tant al restaurant com al bar. El bar fent tapes i el restaurant és un restaurant gastronòmic. Estem parlant de Barcelona, A Barcelona. Només Barcelona, de moment? De moment sí, i Déu-n'hi-do, la feina que tenim. Clar, és que ho voleu portar tot tan al detall que suposo que és complicat tenir més d'un establiment d'aquest tipus. Sí, la veritat és que, darrere tenim algú que és molt meticulós, i, vol que fins a l'últim detall estigui bé. I això estem intentant. En aquestes 4.000 referències suposo que podem trobar una forquilla de preus molt ampla. Des de... no sé si el preu més baix són 15 o així, preu de restaurant, diguem-ne, 15-20, és que no ho sé exactament, fins a molt. El que passa és que, des de fa un temps que hem decidit que no ens agraden, nosaltres li diem vins especulatius. Al món del vi cadascú té la seva idea, però per nosaltres passar de segons quins preus és una qüestió d'això, d'especulació. De quins preus? Perquè m'agrada el terme preus especulatius. Cadascú posarà el preu que vulgui. Nosaltres hem posat 150, però no ens tanquem a 150 euros, que són molts diners, però no ens tanquem a pagar més diners. Nosaltres tenim ampolles del segle XIX de Madeira. Clar, això és una cosa única, això t'emociona, això no té preu. Però això no s'ha de veure mai, no? S'ha de veure, i estan boníssims. Estan boníssims. La teniu cotitzada, aquesta ampolla? Li heu posat un preu? Perquè, a més, sí, tenen preu i estan a la carta. Tenen, perquè hi ha més d'una. I és quin preu?
I són ampolles al voltant de 1.000-1.500 euros, però és que és baratíssim, perquè si te'n vas a una subhasta a qualsevol lloc, estan al triple. Nosaltres comprem els vins, tenen un preu i allà es queden. No van pujant el preu en funció de l'envelliment. I vosaltres teniu molt clar que s'ha de veure aquesta ampolla? I tant que sí. S'ha de tastar tot en aquesta vida. Home, sí, noi, però del segle, que has dit del segle XIX de Madeira? Sí, segle XIX. Sí, home, tu, Sebastià, també deus tenir vins d'aquests que es fan pagar, no? Sí, nosaltres no fem aquesta filosofia que han adoptat ells últimament, perquè al principi sí que teníeu grans ampolles de 1.000, 1.500, 2.000 euros, inclús més, romanès Contis i coses. Nosaltres, pues, a la nostra botiga... En el petit celler, quina és la més cara que teniu? Un vi de Borgonya de 8.900 euros. Sí. Aquí, Sebastià, després ara hi anem quan l'obrirem? Ara l'obrim. Per què no fem un tast un dia amb aquesta, home? Porta'm en una caixa per Nadal. Sí. Molt bé. Pel lot de Nadal us el faré així aquest any, exacte. Jo li volia fer una pregunta al César. Amb la seva trajectòria professional, amb Onvinico, no? Quina és l'ampolla més cara que has obert? Bueno, jo és que soc de lletres. Jo de números no seré mai ric. Vale. Jo, mira, parlàvem de Madeira. No fa gaire temps, unes persones del món del vi, el Quim Vila, i alguns altres, van obrir una ampolla la més antiga que teníem, de 1789, un Madeira també, i se la van prendre amb uns entrepans. Però bueno, és això, sí, primer el vi i després els entrepans. Estaven tancat al Montví, van al Fasvínic, però clar, l'emoció d'obrir això, de pensar que un senyor que fa 200 anys van collir aquell raïm, el van posar en botes, després ha estat en aquella ampolla, que és una de les últimes del món, que ve d'un celler, allò, el vi era extraordinari. Aquest vi no s'hauria de prendre sol? Sense menjar. Se'l van prendre sol. I després l'entrepà, home, has de... d'acord, per fer coixinet, És emoció pura, això és emoció pura. Sí, jo crec que sí, jo crec que sí. Molt bé, doncs ja ho veus, Bueno, escolta'm, alguna situació rara que t'haguis trobat, inverosímil... Dins del restaurant, amb Onvinic, que estem parlant? Sí, amb Onvinic porto més de 25 anys en aquest ofici. T'imagines que et trobes de tot. El més raro que t'has trobat. No ho sé, però el que sí que hem d'anar relaxats als puestos. Hem d'anar relaxats perquè anem amb tensió, pensem que ens enganyaran, hem de disfrutar de les coses i la gent a vegades et demana coses estranyes i hi ha situacions complicades cada dia. Però bueno, així una cosa també l'home no té per què saber-ho, no? Però a vegades et demanen un chardonnay negre. El chardonnay és un raïm blanc dels més coneguts i insistint, vull un chardonnay negre, que jo l'he tastat. Escolti, és que no pot ser. Li pintes una mica. Potser. Unes gotetes d'alguna cosa. Però bueno, són coses que passen. Molt bé, doncs aquí també passen coses, com per exemple que fem un tast cada setmana, i avui farem un tast de què? Avui fem el que us deia de la iniciació, no? Avui us he portat un vi d'agulla, un vi frizzante. És el més semblant al Lambrusco, coneixeu el Lambrusco, no? Sí, té mala fama el Lambrusco. Bueno, per mi sí. És un vi italià que està a moltes pizzeries i que sol ser d'una qualitat baixa, i ja sabeu que els preus els podeu trobar als supermercats a 2 euros, 2 euros i mig, i llavors, òbviament, a aquests preus no trobaràs grans qualitats, no? Què passa? Que aquest perfil de vi també es fa ben fet, però no val 2 euros, en val 10, 12, 20, ¿vale? Què passa? Que quan comencem al món del vi, la gent jove pren cervesa, pren sangria, pren lambrusco, doncs això és una manera de començar bé amb el món del vi, no? Amb una cosa de qualitat, però amb aquest concepte. Què tenim aquí? Tenim el MDO, que és un vi de Navarra, fet amb la varietat moscatell, que allà és molt famosa, inclús ells fan un vi dolç, moscatell, que a Espanya és de lo milloret. Què fan amb aquest vi? Fan una fermentació en ampolla i té aquesta agulla, aquests són els vins d'agulla. Tallen la fermentació quan el vi té 5 graus i mig i llavors tot aquest sucre que no ha fermentat queda residual. Jo t'anava a dir, això és com una llaminadura. És així. És golós. Això baixa... Molt, és fantàstic. L'he olorat i dic, però és com... allò que menjàvem quan érem petits. Correcte. Llavors, si anem una mica al tas, si l'heu olorat, jo és que ja no en tinc. Veureu que és... Total, A què sembla? Molta gent em diu... Sembla o fins i tot una mica d'almíbar, saps? Correcte. És que no estic aprenent coses. Aquesta és la meva funció. Ara. És el raïm moscatell, que és el raïm que prenem al cap d'any i tal. Per això és molt familiar a molta gent. Els aromes són de rosa, són de pell de taronja, però sobretot molt golosos. Ai, m'agrada, Home, t'agrada molt. Veus? A mi m'agrada. Sí? Això vol dir que no m'agraden els vins, no? No, bueno, t'agrada... Bé, és un bon començament. Veus que és un vi dolç. És una mica de ginger ale, això, també,
Bueno. Ah, ja ho he dit. Ara m'has d'anar per la part exòtica, no? Però és aquest vi, doncs, que amb aquest punt d'agulla, no com el cava, El cava té molt més carbònic, té moltes més atmosferes, aquí no. Aquí parlem de la meitat d'atmosferes, i sobretot aquesta dolçor per una acidesa als costats de la llengua que et refresca molt, que et convida a beure Moscato de Ochoa. Això és molt perillós, Molt perillós. Jo hi vaig a fer una altra vegada. Però té poc grau. Sí, bueno, És el que dèiem, té 5 graus i mig, llavors és un vi que supleix perfectament els refrescos, la cervesa en aquest cas, no? Llavors, hi ha gent que menja amb això, però bueno, clar, amb una carn o això no t'aguantarà. És un aperitiu perfecte. Un aperitiu, inclús un vi de mitja tarda, com estan fent ara. Com ara, és que és molt suau, però en pots obrir 2 o 3 ampolles, perquè vas bevent i tens la sensació de beure Coca-Cola. I Sebastià, en canvi, amb negre existeix? Existeix un concepte similar. Rosat serà, no? No, i negres també n'hi ha. Amb aquesta agulla, negres amb aquesta agulla? Sí, mira, el César... A Itàlia hi ha una varietat que és molt negra, que es diu Brachetto. Hi ha Brachetto d'Acqui, fan un vi d'aquest estil, dolcet, amb poc grau. Jo crec que s'equivoquen en els tamanys de les ampolles. Haurien de ser com les ampolles de cervesa. Més petitons, no? I en cap de rosca. I poder demanar-te una ampolleta d'aquestes? La nostra cultura és vinícola des de fa 2.000 anys, o sigui, i estan entrant a altres begudes, i els productors de vi s'equivoquen. Ampolletes petites amb rosca i a passar-ho bé. Estic totalment d'acord. Aquesta és la recomanació que ens fa. Ai, m'està ballant el cap, és molt fort. És que jo no prenc normalment alcohol. Aquesta és la petita joia que ens porta avui en Sebastià, i també tenim una altra recomanació. Per aquesta quan valdria? 12 euros. 12 euros en botiga, En botiga, I aquesta altra que ens portes més low cost? Mira, us porto el low cost, que avui us porto l'altre. Veieu l'etiqueta, no sé si enteneu per què es diu l'altre. L'altre perquè si el gires són 2 cares. Són 2 cares, el jove i el vell, no? L'experiència, i per l'altra banda la joventut d'aquest vi, que és un vi de Costers del Segre, ecològic, biodinàmic, amb un 60% de monestrell i 25% de garnatxa, i en 4 mesos de criança en fusta. És un vi divertit, passa molt bé, 5,5 euros a la botiga. Perfecte. I, bueno, aquesta és la recomanació. És una altra opció, que és l'altra. Low cost, que és l'altra. Fantàstic. Recordem que avui hem demanat als nostres oients una recomanació també de vi per una cita romàntica. Moltíssimes respostes a través del correu electrònic, latribu@catradio.cat, al Facebook i al Twitter. Marta. Mira, la Nàdia, per exemple, ens diu: per una cita res millor que Gato Negro de Xile, un bon chardonnay francès, si hi ha peix, o un lambrusco d'Emília, si és una pizzeria. Aquí no estem d'acord. O la Marta, que diu: sens dubte, en una cita romàntica, un Cabernet Sauvignon. També ens recomanen el Perro Verde, que diu: dona per fer comentaris divertits. O en Manel: tinc molts bons records de Viladellobs. I així ens estaríem moltíssima estona perquè... Però hem de fer un sorteig. Exacte. Perquè el Petit Celler d'en Sebastià Lozano sorteja entre tots els oients cada setmana un tast gratuït per 2 persones, precisament en el Petit Celler. Fem aquest sorteig? Sí, ens heu de dir un número de l'1 al 55. Doncs vinga, va, tu mateix. Aquest senyor. Va, César. De l'1 al 55. Un número. El 4. El 4. El 4 Busca. és en Miguel Ángel Moyano Núñez. Doncs en Miguel Ángel no sap el que acaba de guanyar el Petit Celler. I també hem un de fer un altre sorteig de l'1 al 310 per un cistell de productes Capravo. El 44. El 44, Anna Boquera, és qui se l'emporta. Moltíssimes gràcies, César. Gràcies també, Sebastià. Fins la setmana que ve. Nosaltres marxem, però tornem demà de 4 a 7 amb la Tribu de Catalunya Ràdio. Un programa que hem fet la Marta Cristià, la Mireia Dalmau, la Laura Duran, el Martí González, la Marta Jerez, la Mireia Mallol, la Pilar de Pedro, la Mai Rivilla, la Mònica Roca, en Xavi Rossinyol, en Ramon Vidal, en Xuriguera, en Feixedes i una servidora. Que vagi molt bé. Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.